Ha arribat el moment de parlar d'història i parlar dels personatges de la nostra història contemporània. Presentem el llibre Julio Cervera Baviera, republicano y masón, una monografia de Vicent San Pedro Ramo que ha estat publicada per la Universitat Jaume I de Castelló. Vicent, benvingut. Moltes gràcies, bon dia. Julio Cervera Baviera, me toca molt a prop perquè pertany a una ciutat molt estimada per a mi, és un dels seus fills il·lustres. Com va arribar Julio Cervera a tu? Pues la veritat és que jo sóc especialista en història de la maçoneria, porto treballant molts anys, i en un principi va ser una casualitat. Tenia que fer, sincerament, tenia que fer per al meu treball de doctorat, tenia que fer un treballet d'uns 3 crèdits, que era el que tenia penjat, sobre un treball. I vaig agafar en un principi treballar un poc la història de la maçoneria en Castelló, aprofundint un poc en els treballs que havia fet Joan Carles Ussó, i senzillament vaig trobar en la figura, i el que anava a ser un treballet de aliño, pràcticament, pues es va convertir en una investigació d'any i mig, perquè el personatge és d'estos que t'imbuixes en ell i que t'atrapen. El personatge t'atrapa. Presenta Julio Cervera. Julio Cervera Baviera... Un segorbí. Segorbí. Segorbí i a gala de ser segorbí. Sempre, sempre. Julio Cervera és un militar, tècnic, d'aquells militars que durant l'últim terç del segle XIX tenen un espai de projecció que és el republicanisme. És només un republicà d'acció i de convicció. Ell abandona els seus estudis en la Universitat de València, estudis de física, en el moment de la Tercera Guerra Carlista, per ingressar en l'exèrcit, per a lluitar pels seus ideals, per a lluitar contra el carlisme. No arriba a les operacions, però sí hi ha ells com alferes de cavalleria, però és un home que té en la ciència, és un home profundament intel·ligent, i decideix continuar els seus estudis a través de l'enginyeria militar. Per això se'n va a l'Acadèmia de Guadalajara en 1878, d'on ells com a tinent d'enginyers, i precisament allà en Guadalajara és també on entra en contacte amb la maçoneria. Ell s'inicia en una lotja de Guadalajara en 1879, i és un seguidor també del Ruiz Zorrilla, d'aquell grup de militars liberals, militars republicans, que també ingressen massivament en la maçoneria, que veuen en el republicanisme progressista de Ruiz Zorrilla la manera de canviar la societat espanyola, i fonamentalment a través, en un principi, de la via insurreccional, però després ja a través de la via política. Ell es fa molt famós en aquells moments perquè en 1884, en 1878 ja havia fet un primer viatge a l'Àfrica, ell és un africanista convençut, en 1884 fa un recorregut pel Marroc, que després ell ho fa en un llibre, el viatge per Marruecos, i s'imbuix d'aquell moment. I en vistes d'això, la Societat Geogràfica li encomana una missió que la veritat que li donarà molta fama, que serà l'expedició pel Sàhara. Ell, en companyia d'un naturalista, de Quiroga, i un traductor, Rizzo, i dos tiradors de marroquins, emprèn un viatge de quasi 1.000 quilòmetres per recorregut per tota la geografia del Sàhara, i la veritat és que arriba a un dels sultans de les tribus del Sàhara, el convenç i signa un tractat que serà la base per la que després Espanya podrà reclamar el territori en el moment del colonialisme, és el moment cumbre del colonialisme en què Espanya sols se té que conformar en les migajes de lo que li deixen els francesos i els anglesos, però això serà molt important. I la veritat és que quan torna del viatge, la veritat que un viatge amb moltes peripècies, un viatge perillós, territoris que mai havia recorregut ningú cap europeu, la veritat és que és el moment del gran triomf de Julio Cervera. L'ascendixen a comandant de l'exèrcit, en aquest moment serà capità d'enginyers i comandant de l'exèrcit, el propi Segorbe li posa un càrrec al seu nom, li dona la medalla d'or de la ciutat, en la Societat Geogràfica de Madrid li fan numerosos homenatges, etc. I és un home conegut, és el moment d'això. I al mateix temps, també això significarà que ell es comença la seva crítica al govern, als governs conservadors, perquè ell se n'adona, ell després estarà delegat en la delegació de Tànger, i ell és profundament crític en com el govern espanyol estava fent la seva política en Marroc, molt influenciat pels franciscans.
ella ho critica, a raïl d'aquelles crítiques, en 1891 és arrestat i és condemnat a 6 mesos en un castell militar que ho complix en Alacant. Això li impedirà ser diputat, o sigui, ser candidat en les eleccions a Corts per Sogorb. Després ho serà en 1893, serà el candidat, guanya les eleccions, però la trama Caciquil li llevarà, li furta l'escó i continua així. A partir de 1893 es comença la seva època més militar, el destinen a Melilla, en el que va ser la Guerra de Margallo, passa a ser ajudant del general Macías, després anaria en ell a Canàries i en 1898 a Puerto Rico. Allà en Puerto Rico, per exemple, és un dels pocs protagonistes de les poques victòries espanyoles que s'aconsegueixen contra els americans. Una d'ells va ser ell en la defensa de Guamaní, al mando d'una columna d'operacions, va parar l'ofensiva americana i es va fer retroceder. O sigui, gràcies a això, pues, una vida intensa, apassionant, i a banda, en el context de la ciutat de Sogorb, ell va tindre com a antagonistes pues, a un senyor que li diuen Gonzalo Valero, que representava el Partit Conservador, però sobretot també una persona que va ser el bisbat, i en concret l'obispo Aguilar, que va fer les famoses notícies de Sogorb i el seu bisbado. Republicans front a conservadors. I més en cas, maçons contra clericals. Perquè en aquells moments Julio Cervera és també un dels grans maçons d'Espanya. En 1890 havia format el Gran Orient de Marroc, va crear una sèrie de lodges al nord de l'Àfrica, després se va integrar en el Gran Orient espanyol. Allí en el Gran Orient espanyol el dominant delegat per a la regió valenciana, amb problemes en la maçoneria valenciana, i ell va ser l'organitzador i el pacificador. I en 1892 torna a la seva ciutat perquè en aquests moments havia tingut un permís, estava com a supernumerari sense sou de l'exèrcit, havia demanat un permís d'un any. En el moment en què està també portant la llum elèctrica a Sogorb i crea un nou taller, un taller maçònic en Sogorb. Havia hagut ja un anteriorment, però crea la Luz de Palància. I clar, això li conlleva un enfrontament directe en el bisbe. Inclús n'hi ha un moment en què, entre les diatribes del bisbe, ell es presenta en la catedral de Sogorb i públicament li replica al bisbe. Clar, això significa un escàndal en aquells moments, en els moments en què l'Església Catòlica és l'avantguarda contra la lluita contra la maçoneria. El bisbe Aguilar és un home intel·ligent, però és un home profundament reaccionari, profundament enemic de la maçoneria. I les crítiques i tal, hasta el tal punt de que l'Ajuntament de Sogorb li lleva la medalla d'or i li lleva el nom del carrer que li havia concedit uns anys abans. Ell després... I si no va caure en l'oblit durant molts anys. Però fonamentalment també, però ell continua, sempre ha estat. És curiosament, al llarg de la investigació, per exemple, m'he trobat en què ha trobat centenars i centenars de referències hemerogràfiques a la figura de Julio Cervera. Que com era un home tan polifacètic, pues la veritat és que la societat espanyola, la premsa, no sols la premsa republicana, la premsa inclús, la premsa conservadora i tal, el nomena moltíssimes vegades. I han pogut fer un poc la seva vida a través també del desenvolupament de la seva figura a través de la premsa. Perquè, clar, n'hi ha una façana que és el que tal vegada en aquests moments la més reconeguda de Julio Cervera, i és que la seva faceta d'enginyer militar i d'enginyer, quan torna de Puerto Rico està molt preocupat pel tema de la telecomunicació militar, perquè veu que l'exèrcit espanyol està infradotat en això, i demana un permís i se'n va a estudiar a Anglaterra en Marconi. Està uns mesos en Marconi, després torna a Espanya i ell crea un sistema de telegrafia sense fils, de radiocomunicació, molt millor que el de Marconi. A partir de 1899-1900 es comença a fer les seues proves, ho demostra davant inclús de la regent Maria Cristina, i ha estat al punt, és exitós, que li encomanen en primer lloc fer el que serà les primeres estacions de telegrafia, que la fan entre Tarifa i Ceuta. Al davant de l'èxit d'això, la reina regente, per exemple, el nomena comissari regi de l'Escola Industrial de Madrid, i després fa una segona tanda d'investigacions i la fa d'entre Xàbia i Eivissa, que ja són 70 i pico quilòmetres. I segons el professor Faust Belau de la Universitat de Navarra, aconseguís per primera vegada en el món, primer moment, la comunicació del sonit.
que serà el que és la base de la ràdio. Per això el professor Faus diu que Julio Cervera és l'autèntic inventor de la ràdio per davant de Marconi. I això s'ha intentat reivindicar moltes vegades en els últims anys, s'ha intentat reivindicar aquesta figura de Julio Cervera, però no s'ha parlat mai del seu legat polític, del seu republicanisme i sobretot de la maçoneria de Julio Cervera. Això, per això és el que em va llançar a fer aquesta investigació. És l'altra part de la figura, no sóc la figura com a inventor, sí, com a científic, sinó també com a república. Si tingueres que resumir quin és el legat de Julio Cervera a les generacions actuals, què diries, Vicent? Pues, Julio Cervera va morir en 1927, oblidat de tots. Però de tots. Hi ha persones com tu que el trauen de l'oblit. El que passa és que, afortunadament, ja sols en els últims anys és quan s'ha pogut reivindicar. Jo sempre dic que és una figura... sesgada de... Este home naix en França, o naix en Bèlgica, o naix en Holanda, i seria una figura reconeguda de la ciència, de la història, de la política espanyola. Si, en canvi, en Espanya no. També n'hi ha que tindre en compte que durant els anys de franquisme ja se va ocupar de que la seva figura quedara oblidada per complet, perquè era un home republicà i maçó, era impossible que es reivindicara. I aquí tindreu en compte més que la seva figura, per exemple, en el que és la política valenciana, va ser una figura molt important. En 1908 el republicanisme radical li ofereix la candidatura a les eleccions parcials a Corts de desembre de 1908 i ell guanya junta a Zati. Zati es presenta per el Pura i Julio Cervera es presenta per Radicals de Soriano i aconsegueix l'escó. És diputat de Madrid en un moment molt complicat, moment de la lluita contra Maura, el govern reaccionari de Maura, un moment molt, molt semblant a el que està succeint en aquests moments. Se podien tindre un paral·lelisme prou gran. El desorganisme és un món convuls. Molt convuls, un reaccionarisme per part de Maura molt important, un retall de llibertats importantíssim. Tot això ho veurem, per exemple, quan al juliol de 1909 esclata la guerra de Melilla, el barranco del Lobo, el moment de la Setmana Tràgica, l'afusillament de Ferrer i Guàrdia. Tres dies després se reobrin les Corts en Madrid, tres dies després de l'afusillament de Ferrer i Guàrdia, i Azati i Julio Cervera es planten en el moment en què Moura es comença a parlar i l'increpen al crit d'assassino de Ferrer. Esclata un guirigall en les Corts. Jo crec que ha sigut el moment més tens de la història política, inclús superior al que passava després de la Segona República. Els diputats conservadors i carlins intenten agredir els diputats republicans. Julio Cervera agafa el bastó de Pérez Galdós i a bastonar es defen a Pérez Galdós, o sea, perquè era un home en uns arrestos importants. Era un home xicota d'altura, però amb molta presència i molta valentia. I sobretot molt important serà perquè ell aconsegueix establir els ponts entre el radicalisme sorianista i el republicanisme blasquista. Perquè, clar, hi ha que tindre en compte que Azati, en aquest moment, Blasco ja s'ha retirat de política, però Azati també és maçó. Sí. I la fraternitat entre ells es nota. Es nota, i a més tenen un diari, que és El Pueblo. Vicent San Pedro Ramos, un plaer haver conversat amb tu. Moltes gràcies. Parlar de Julio Cervera Baviera, republicano i maçó, recuperar la figura d'un segorbí il·lustre, molt oblidat per la història, i que s'ha recuperat només de manera anecdòtica. Exacte. Per primera vegada se li recupera la seva dignitat com a república i com a maçó. Un plaer parlar amb tu. Moltíssimes gràcies.